Cada mes ens trobarem aquí, en aquest 5è riu que arriba a la ciutat per a travessar-la de dalt a baix. Bueno, poder vestit així sí que Ja, necessita és presentació poco, perquè passa bastant desapercebut sense la cinta i els pantalons curts. Se m'ha fet raro veure't així avui, eh? Sí. Ara, per exemple, no, busquem imatges i concerts de fa uns anys, a veure, i així ho posem. I ho vam estar mirant, hòstia, això no ho podem posar. No pot sortir enlloc perquè era... L'agenda del mes de març. Mes cargadet, que ara ho anunciarem. L'únic restaurant de Girona 100% italià, no? Si em trec a mi del projecte, sí. Igual, no? Vull dir, sí, vull dir, de fet, després d'aquesta entrevista tindreu gana. Canvien altres coses que m'agraden molt, algunes d'elles mai dites fins a aquest instant, que descobrireu si veieu el podcast. I cuineu molt. Cuineu molt i no us drogueu. Hòstia, o sigui... I després farem la secció de la pregunta del mes, que ja us explicarem ben bé com va. Doncs ja som aquí, al carrer, i farem la pregunta del mes. Aquest any, el Carnaval cau al març, així que us preguntarem quina és la millor disfressa que heu portat mai. És a dir, que totes aquestes respostes també s'ha de veure el tipus de disfress que és, perquè tu pots dir, hòstia, vaig d'una cosa superguapa, però realment Sí, que sigui són el 4 disfress, bosses de sí. basura Ja, i mal fet. a vegades vull dir, la idea ojo. és millor que com Exacte, l'executes. que com queda, I ja està, i ens I veiem tant. el mes següent. Exacte. Ens veiem el mes que ve. Fins al mes que ve. Que vagi molt bé, fins al mes que ve, un aplaudiment, sí senyor!